Els Tres Hereus és un espai d'interès natural d'unes 400 hectàrees situat al Baix Berguedà, entre Casserres i Avià. Té una vegetació prepirinenca i a la fondària dels seus turons hi ha la tranquil·la i silenciosa Riera de Clarà, i per on també travessa el riu Llobregat, on hi viuen mamífers com el teixó, la llúdriga i aus com el falcó mostatxut i la coneguda i temuda colònia de voltors, que planegen des de fa més d'un segle el cel del Berguedà amb una elegància i majestuositat increïbles. Malauradament, però, també són coneguts pels seus atacs al bestiar de la regió. Fins i tot es coneix el cas d'un intent d'atac a un cèlebre pagès del poble de Gironella, que sort va tenir de poder refugiar-se dins el seu tractor. Farà uns 40 anys es van trobar unes restes humanes menjades per aquests voltors, però el pitjor és que no va ser l'únic cas, i això va despertar molta preocupació als pobles de la zona, i és que durant la dècada dels 70 en aquesta regió van tenir lloc una sèrie d'estremidors casos descoberts en part gràcies a aquests temuts voltors. Sospitava de l'alcalde de Balsareny i d'un metge, el doctor Garcia Montpalau, solitari, ombriu i misteriós. L'alcalde Llucmajor, un home de 66 anys, a menys d'un any de la seva jubilació, en començar a veure's investigat i assetjat per la policia, es va treure la vida al garatge de casa seva. Mai es va arribar a saber com ni de quina manera ho va fer. La gent del poble no s'ho podia creure. Tothom deia que sí, semblava un home trist i que era bastant introvertit, però al cap i a la fi se'l veia afable i bona persona. A la senyora Elisenda Vidal, una infermera retirada que va treballar tota la seva vida a l'Hospital de Berga, li agradava passejar per un silenciós cementiri que es troba molt a prop de casa seva. S'hi arriba passant per la colònia La Plana, per un camí estret i poc transitat, en poc més de 25 minuts caminant. Allà també s'hi passava hores llegint alguns dels seus llibres preferits, les famoses històries terrorífiques de Guy de Maupassant, Sheridan Le Fanu, Mary Shelley o Henry James. Li agradaven aquests clàssics literaris i li agradava també deixar anar la seva imaginació asseguda sobre la fredor de qualsevol làpida. Allà s'hi passava hores llegint. De tant en tant escoltava estranys sorolls mentre caminava per entre les tombes i els estrets camins del vell cementiri. En aquell cementiri, encara existent, sota la seva terra hi ha consumits els suposats cossos d'algunes dones d'edat avançada dels pobles del voltant. 2 d'elles van ser trobades mortes i menjades pels voltors. Una sobre un petit turó de la zona dels Tres Hereus i l'altra en un racó de la paret exterior del cementiri. Aquesta segona va ser descoberta per la senyora Elisenda Vidal, mai més recuperada de la impressió que es va endur en veure aquella terrible escena. La senyora Elisenda, encara viva i amb 103 anys, veu passar la vida sense parlar, sense riure. Fins i tot ha perdut l'interès per la lectura, una de les seves grans aficions. Viu en companyia de la seva filla i d'en Pitu, el petit gos que va trobar abandonat a la vora del riu Llobregat, molt a prop de la colònia La Plana. El cert és que durant aquella dècada plena de dramàtics successos, el doctor Garcia Montpalau, almenys així és com es feia dir, estés o no en un estat mental absolutament anormal, sí que tenia un destacat nivell d'intel·ligència, ja que d'ell es coneixen casos malèfics i d'un especialment escandalós. Va enganyar hàbilment a una pobra senyora de 74 anys, al marit d'aquesta que ja va traspassar fa temps i també a la filla d'aquest matrimoni que també va morir, però aquesta en un estrany accident en un pas de vianants del carrer Muntaner de Barcelona, que en aquell temps estava allà estudiant per ser veterinària. Resulta que mai van trobar el conductor del cotxe que la va envestir i va fugir. Bé, doncs, aquell doctor
basant-se en dades empíriques i certs experiments que ningú més que ell sabia, finalment se li van descobrir tota una sèrie de perversitats pròpies d'una ment endimoniada. La mostra està en el seu sadisme, perquè va dedicar diversos anys a practicar inseminacions a dones de més de 70 anys amb l'esperma de qualsevol espècie animal, fins la darrera dona que va aconseguir deixar embarassada a l'edat de 74 anys. La Josefina. La pobra dona era del poble d'Avià, molt estimada pels seus veïns, ja que cultivava verdures en un petit hortet i que repartia generosament quan en tenia més del compte. El doctor va pensar que era perfecta per practicar amb ella. No tenia més família i ningú la reclamaria. El pervers doctor feia extraccions d'ovòcits d'altres donants després d'una estimulació ovàrica molt especial. Posteriorment feia una transferència embrionària en la dona que ell tenia a l'abast en aquell moment i que havia deixat prèviament preparada per afrontar aquesta gesta. Només ell sabia com fer quedar embarassada una dona d'aquella edat. A aquelles dones les feia presoneres després de ser donades per mortes. Entraven per la porta d'urgències de l'hospital on sempre havia treballat, però ja no en sortien, almenys per la porta per on havien entrat. Aprofitava que eren d'edats avançades per injectar un fàrmac que les deixava en un estat inanimat durant unes hores. Les deixava en estat catalèptic, ja que no responien a cap estímul físic. Les seves funcions corporals i les seves constants quedaven absolutament debilitades, gairebé inexistents, però de manera imperceptible, encara respiraven. Un cop baixades a la morgue, el funest doctor falsificava els expedients i algunes d'aquelles dones desapareixien. Les nits que li anaven bé les carregava i transportava en el seu cotxe particular fins a un altre hospital amagat, abandonat fa més de mig segle en plena Serra de Queralt. Va ser un antic centre per a leprosos de l'època i estava vinculat a l'Hospital Comarcal de Sant Bernabé de Berga, on el doctor hi treballava i on, amb un secretisme absolut, mostrava el seu costat més obscur, el seu sadisme, ja que molts dels seus experiments sí que acabaven amb un cert èxit, segons ell. Deixava aquelles pobres dones velles embarassades i els resultats d'aquells experiments resultaven ser petits humans amb enormes malformacions, condrodistròfies, formes degenerades i éssers que semblaven d'un altre món. Era com la creació de noves espècies. Quan aquells éssers sortien de les entranyes de les mares, alguns morien en qüestió d'hores i altres, mig moribunds, els hi practicava una punció d'acupuntura per sobre del coll fins a arribar a punxar la pleura pulmonar provocant-lis l'asfíxia. I el mateix feia amb les mares extasiades amb tant de patiment. Després desmembrava tant a les mares com a les criatures i llançava les restes en llocs de difícil accés perquè els voltors fessin la seva tasca i així aprofitava per fer desaparèixer les proves dels macabres actes del doctor. La darrera dona amb la que va assajar i exitosament deixar embarassada era la pobra Josefina, que va tenir una extraordinària durada de gestació de 2 anys, que amb aquells experiments previs i després de molts anys d'estudi va aconseguir proveir novament a la dona de 74 anys d'una increïble i fèrtil gran reserva ovàrica. D'aquell embaràs, finalment, va sortir un engendre amb aspecte poc saludable i de cara anciana. Mare i fill no van tenir la mateixa sort de ser sacrificats pel doctor com les altres dones i els seus petits monstres, per tal d'evitar-los tant de patiment. Els va mantenir en vida almenys durant 4 anys en condicions infrahumanes.
Després d'aquell cas d'èxit, va concentrar tota l'atenció a la Josefina i el seu fill amb aspecte de monstre i van acabar així les desaparicions de cossos de la morgue de l'hospital. Van ser 6 anys de segrest, assajos continuats i molt de patiment. La Josefina, que comptava ara amb 78 anys, no va poder aguantar més i finalment va morir. El fill li va practicar aquella punció pleural i 2 setmanes més tard el doctor va ser descobert, detingut i empresonat amb cadena perpètua després de confessar tot el que havia fet. En realitat, el seu veritable nom era Francesc Garcia Vidal, fill de la infermera Elisenda Vidal. L'alcalde Llucmajor no tenia res a veure amb els casos del doctor. L'única relació que tenien era que era el seu metge de confiança i el pobre alcalde tenia una malaltia incurable. Aquell home el que no volia era patir i allargar la seva agonia. Per això es va treure la vida. Anys més tard, la policia va trucar a la porta de la senyora Elisenda. Queda detinguda per estar implicada i prestar ajuda en els experiments del seu fill, el doctor Garcia Vidal, qui actuava amb el sobrenom de doctor Garcia Montpalau, i igual que ell, també se l'acusa de la mort de 32 dones. Les seves darreres paraules van ser: "Ara als 103 anys em venen a buscar." Això explicava tants anys de neguit de la senyora Elisenda Vidal i aquella actitud tan passiva. Un cop va ser descoberta i que ajudava el seu fill en la seva recerca de lo inexplicable i a transportar i desmembrar cossos, va declarar estar penedida dels cruels actes del seu fill i dels seus propis i que porta dins seu com una pesada llosa.